Per a torn a favor, té la paraula el representant del grup parlamentari d'Esquerra Unida, il·lustre diputat don Ignacio Blanco. En primer lloc, lamente que Radio Televisió Valenciana no interessa a cap membre del Consell, perquè han fugit tots en desbandada. Miren, senyories, el 25 d'abril es van conèixer les dades de l'última enquesta de població activa. Més de 6,2 milions d'aturats a l'estat espanyol i 727.500 al País Valencià. Les xifres més altes de la història del drama social més greu que hem viscut en moltíssims anys. Tots els mitjans van obrir en portada amb eixa dada. El récord de la vergüenza. Solo el 35% de los valencianos trabaja. La tasa de paro valenciano roza el 30% tras destruirse 12 empleos cada hora. El paro se eleva a una tasa del 29,19% y alcanza ya a 727.500 valencianos. Però en el Notícies 9 de la nit, a Canal 9, ixa va ser només la tercera notícia, darrere de les fortes pluges i dels incidents d'una protesta a les portes del Congrés dels Diputats. A més, en els titulars d'eixe Notícies 9, els 727.500 aturats es van convertir en 227.000 aturats. Una xicoteta errada de mig milió. Així, no és estrany que alguna senyoria del PP, que sembla que veu Canal 9, es confonga amb el número de la grossa de la loteria. Les dades reals de l'atur només es van explicar, sense desmentir la xifra anterior, en 11 segons. Literalment es va dir, en la comunitat augmenta en 27.000 persones i supera els 700.000 aturats, una taxa del 29%. Xifres dolentes, però que segons el Consell apunten canvis. I això va ser tota la informació que es va donar sobre aquesta dada. I a continuació va eixir en pantalla el conseller Máximo Buch afirmant que les dades de la nostra comunitat estan sent millors que les de la mitjana estatal. Una rotunda falsedat, perquè estem 2 punts per damunt en taxa d'atur i, de fet, en l'última EPA som la comunitat autònoma amb un major increment absolut o amb segona amb major increment absolut de l'atur. El conseller Buch va ser l'única persona que va comentar les dades de l'atur del País Valencià. Ni els sindicats ni els grups de l'oposició van tindre veu. Este és un exemple més, un exemple quotidià de la manipulació i la censura que estem patint els valencians i les valencianes durant més de 20 anys. O que estan patint els televidents de Canal 9 i els oients de Ràdio 9, que malauradament, però també comprensiblement, cada volta en són menys. La manipulació i la censura no l'ha inventat el Partit Popular. Ja en 1994, en època de govern del Partit Socialista, els periodistes de Canal 9 redactaren i firmaren un manifest que denunciava casos de manipulació i censura. Uns anys abans, en 1990, el director general, Amadeu Fabregat, ja havia establert un llistat de 543 paraules prohibides perquè sonaven massa catalanistes. No es podia dir segell, sinó sello. Xarxa, sinó red. AMP, sinó en. Continua vigent la llista? S'ha ampliat? Voldríem saber-ho perquè hi ha exemples encara més vergonyosos d'aquest tipus de manipulació. Com per exemple, quan en 2012, fa apenes uns mesos, en el programa Trau la llengua, es va manipular la imatge de l'històric diccionari català-valencià-balear d'Alcover i Moll, borrant català i balear. Era sols el diccionari valencià. És a dir, el PP no va inventar la manipulació i la censura, però sí que l'ha aportat a nivells propis del nodo franquista. A partir de 1995, Radio Televisió Valenciana se va convertir en un instrument de propaganda partidista, el que va tindre 2 conseqüències directes i nefastes. Per una banda, l'apropiació per part del PP de la televisió de tots i de totes, i per altra banda, la pèrdua de prestigi i d'audiència de Canal 9 que ha passat del 18,5% de 1995 al 4% de 2012. Només cal comparar, com he fet abans, les escaletes de la tele amb les portades dels diaris per apreciar el grau de censura i de manipulació burda i vergonyosa impròpia
d'una societat democràtica i, a més, que contravé tots els principis de la Llei de Creació de Radiotelevisió Valenciana, de la Llei de l'Audiovisual i també de la nova Llei de Radiotelevisió Valenciana. La pluralitat, l'objectivitat, la veracitat, la imparcialitat, són conceptes que es desconeixen en la pràctica en Canal 9 i en Ràdio 9. Fins i tot, la Sindicatura de Greuges, en 2009, va demanar a la Radiotelevisió Valenciana que garantira la lliure expressió de la pluralitat social, cultural, ideològica i política existent en la societat valenciana, garantint igualment la lliure formació de l'opinió pública, que evidentment no s'està complint. Miren, senyories, Radiotelevisió Valenciana recorda massa vegades a la pel·lícula La cortina de fum. Jo no sé si l'han vista, es la recomane, perquè és una obra mestra que mostra la manipulació mediàtica a la perfecció. Mostra com els afanys polítics trenquen la fina línia que separa la ficció de la realitat. Vostès, senyors del PP, en Radiotelevisió Valenciana han creat ficció quan havien d'haver oferit realitat. Però la realitat l'han emmudit, l'han maquillat, l'han disfressat, l'han canviat i sempre pel seu propi interès. Manipulació, censura i també persecució. I ahir tenim l'ERO, els 1.200 treballadors i treballadores acomiadats de Canal 9, amb una clara depuració ideològica, perquè vostès han prescindit no sols dels millors professionals, sinó també dels més crítics, dels més actius en la denúncia d'esta manipulació i d'esta censura. També han censurat vostès per absència, perquè la part més activa, més creativa i més crítica de la societat valenciana no ha estat present en Ràdio 9 i en Canal 9 per prejudicis ideològics o per interessos polítics. Ni els músics en valencià, ni els actors i actrius, ni els moviments socials, ni les protestes contra la corrupció, per exemple. Fins i tot, moltes vegades, ni els representants polítics de la ciutadania que estan en l'oposició han aparegut als seus informatius i als seus programes. Això sí, hem tingut sobresaturació d'informació sobre esdeveniments com la visita del Papa o la Copa Amèrica. Persecució. En desembre de 2010 van apartar de les retransmissions de partides de pilota valenciana a Josep Lluís Fitó perquè acabava d'estrenar l'obra Corruptia, una regió de l'Est, una peça teatral que feia una paròdia de la política valenciana al fil del cas Gürtel. Cas Gürtel, per cert, que apenas va aparèixer en els informatius de Canal 9. De fet, hi havia notícies importants que van narrar, o que havien de narrar com s'apropava el moment en què el senyor Camps anava a seure en la banqueta dels acusats, el que aleshores era president de la Generalitat, però aquestes notícies ocupaven un temps mínim, per exemple 29 segons en un informatiu, i un lloc absolutament secundari, després d'informacions com la caiguda d'un xiquet de bolquers en el metro d'Austràlia o la pujada del preu del quètxup, que eren més importants per a Canal 9 que el procés pel qual estava acusat el senyor Camps. En altres ocasions, directament, aquestes notícies no es donaven. Però el cas més sagnant, més indigne de manipulació i censura és el tractament de les víctimes de l'accident del metro. Ja ho hem dit així, no es va interrompre la programació fins a després de l'informatiu aquell fatídic 3 de juliol del 2006. Canal 9 va ser la televisió espanyola que més va tardar en informar de l'accident més greu de la història d'Espanya que estava passant a València. Aquells dies de juliol, el tractament va ser secundari, molt per darrere de la visita del Papa i absolutament manipulador, orientat sempre a difondre la versió oficial del Consell. I ja s'ha dit, ho ha reconegut un editor d'informatius de Canal 9, que es rebien directrius directes de la direcció de Radiotelevisió Valenciana i de presidència de la Generalitat. Però és que després, al llarg de 7 anys, la censura ha continuat. No hi ha hagut cap informació de les 82 concentracions que cada dia 3 de mes ha convocat l'Associació de Víctimes per exigir veritat, justícia i reparació. Només el passat 3 de maig, després de tindre la plaça de la Mare de Déu plena, amb milers de persones, Canal 9 es va decidir a obrir un xicotet ventall d'informació de 25 segons amb imatges, però amb només 2 veus, la de la presentadora de l'informatiu i la de la consellera Isabel Bonich. Cap de l'Associació de Víctimes que convocava la històrica concentració, en un moment en què, per cert, ja estava Rosa Vidal
com a nova directora general i presidenta del Consell d'Administració, i també Esmeralda Velasco com a cap d'informatius. La mateixa que va dir el dia 6 de maig del 2012. Espero que no se llegue al arrebato pepero que hemos vivido en Canal 9 por citar el exponente máximo de sectarismo y control de un medio público. Es pot dir més clar? Per això, atesa la gravetat i la reiteració dels fets que estem denunciant, de manipulació i censura en Radiotelevisió Valenciana, el grup d'Esquerra Unida proposa la creació d'una comissió d'investigació que els estudie i que establisca les responsabilitats polítiques escaients. I si no s'aprova avui, per la majoria absoluta del PP, que per cert no es veu en aquests moments a aquestes Corts, avisem que serà una de les primeres iniciatives que s'aprovaran en juny del 2015, quan es constituïsquen unes Corts Valencianes sense majories absolutes i s'obrin les portes i les finestres d'una radiotelevisió valenciana que està segrestada pels lladreros. Gràcies, senyor Blanco. Per al torn en contra i en representació del grup parlamentari popular, la il·lustre diputada Sagrario Sánchez té la paraula. Gracias, señor presidente. Para empezar, señor Blanco, yo le pediría que en su segunda intervención retirase esas últimas palabras con las que ha finalizado su intervención. Porque, mire, yo esta mañana, cuando lo veía usted, ahora mismo, cuando le estaba escuchando, confirmo las sospechas que tuve cuando recibí la propuesta que usted hacía de proponer una comisión especial de Radiotelevisión Valenciana, que es una propuesta que la hemos visto hace escasamente en estas Cortes. Pero claro, entonces la proponía el Partido Socialista y no usted. Usted no es habitual en estos temas y claro, lo acaba de confirmar. No quiere quedarse fuera de esa foto, de esa imagen, de ese futuro del tripartito en el que ustedes tienen puestas sus ilusiones. Yo lo quiero entender, usted es una joven promesa de Izquierda Unida y, por lo tanto, cuando solamente el PSOE y Compromís están en las fotos, estas tan mediáticas que atañen a Radiotelevisión Valenciana, pues el señor Blanco no quiere quedarse fuera. Es totalmente legítimo, pero es un sinsentido que este hemiciclo y estos micrófonos y estas Cortes valencianas pues estén nuevamente hablando de lo mismo, que no es otra cosa que el pasado, señor Blanco, que el pasado que usted quiere juzgar políticamente y los ciudadanos ya lo han juzgado. Lo han juzgado en varias ocasiones y lo han juzgado positivamente para el Partido Popular. Pero bueno, yo creo que en definitiva usted nos confirma una vez más lo que ya sabemos, que no tienen propuestas ni de presente ni de futuro para los valencianos y tienen que recurrir a estas cuestiones. Pero me parece muy grave que en esta institución, la primera de la Comunidad Valenciana, tengamos que estar haciendo cuestión de la misma lo que sucede en emisoras privadas que, con todos los respetos, hacen lo que consideran y que buscan la audiencia, buscan el lucro, que es totalmente legítimo, y que ustedes se apoderen de esas cuestiones. Demagogia, demagogia, es lo que están haciendo una vez más, porque es que no tiene sentido que a ustedes les preocupa esta cuestión y por qué no la han propuesto antes, hace 3 años, hace 2, hace 1, incluso en esta legislatura. No, es ahora, en este momento, que consideran el oportuno, porque entienden que hay un movimiento social y ahí ustedes creen que van a sacar tajada y se mueven bien. Bueno, es su responsabilidad y el pueblo dirá. Pero mire, en esta cuestión, entrando en lo que es el texto de su propuesta, en la que, por cierto, usted no se ha referido mucho a ella,
ha cambiado por el eslogan que lleva hoy, no sirve de mucho que yo le diga, porque yo sé que usted lo sabe, lo que hizo la Generalitat o la Radio Televisión en aquellos momentos, hace 6 o 7 años. No sirve que le hable de las desconexiones de Radio Televisión, ni de los tiempos que se usaron, ni de los programas especiales. No sirve que le enumere los profesionales que atendieron a las familias, ni los anticipos de indemnizaciones, ni siquiera que más recientemente el presidente Fabla, cumpliendo su palabra, atendió a las víctimas. Porque no es eso lo que a ustedes les interesa. En esta cuestión han encontrado un filón, la movilización, que es lo que a ustedes le van. Pero mire, yo me pregunto, esta mañana les decía el presidente, prediquen con el ejemplo. Y yo me pregunto, ¿ustedes predican con el ejemplo en su gente, en sus gobernantes, en sus responsables políticos? Yo creo que no. Yo no les he visto exigir al señor Gordillo que pida perdón. No, es que es de Izquierda Unida, es diputado autonómico y es alcalde de un municipio por Izquierda Unida. Y no les he visto que le exijan, ni usted ni sus responsables nacionales, pedir perdón a los empresarios y a los trabajadores que deliberadamente agreden. Y menos le he visto pedir perdón a los trabajadores de sus cooperativas municipales a las que les adeuda más de 2.083.000 euros. Eso no pasa nada. Como son de Izquierda Unida, están legitimados para eso. Pues no, eso es totalmente contrario a lo que predican. Y los ciudadanos que tendremos otros estereotipos creemos que se predica con el ejemplo. Igualmente, señor Blanco, tampoco les he escuchado que al comité de empresa que recientemente ha pedido perdón a las víctimas, me parece muy bien, lo podía haber hecho antes, hace mucho tiempo sí creía que debería. Señora López, por favor. No les he escuchado que les exijan pedirles perdón a esos 200 trabajadores que hoy, de Radio Televisión Valenciana, que hoy podrían no estar afectados por el ERE. Si ese comité de empresa hubiese aceptado reducirse el 10% de su salario. No lo han hecho. Y 200 personas hoy más podrían estar trabajando. Con lo cual, yo de usted me quitaría esos eslogans porque no están nada legitimados para la cuestión. Y es que, señor Blanco, ¿no quiere reconocer una cosa? Estamos en una nueva etapa de Radio Televisión Valenciana. Usted eso sí que lo sabe y lo ha comprobado. Estamos con una nueva ley, un nuevo organigrama, una nueva dirección. Hace poquito, a escasos 10 días de su nombramiento, estuvo aquí la nueva directora de Radio Televisión. Hablaba y manifestaba, y así lo puso en práctica, su intención de transparencia, de totalidad y de reconocer la pluralidad de los grupos políticos que somos en esta Cámara, con un nuevo equipo que usted también ha mentado, con algunas nuevas caras, incluso cuando en esas caras es clara y manifiesta su apuesta por la imparcialidad, la objetividad y la independencia, con lo cual no tiene ningún sentido, aparte extemporáneo, como le decía, lo que usted plantea. Pero además, señor Blanco, usted es el primer diputado de esta Cámara, por eso me sorprende más que plantee estas cuestiones, que ha comprobado que las palabras no son solo palabras, sino también hechos. Usted ha ido recientemente a la sede de Radio Televisión Valenciana en Burjasot a ver los expedientes que ha solicitado. Los ha visto, ha pedido las copias pertinentes y las tiene usted. Eso es transparencia y eso es hacer lo que se dice, lo que hacemos la gente del Partido Popular. Con lo cual, señor Blanco, esta propuesta es totalmente oportunista para estar en la foto, para ponerse la camiseta, para ver si ustedes rascan algo de esta cuestión y, por lo tanto, usted, en particular, como le decía al principio, encaja en ese tripartito
con una representación considerable. Creo que no es otra la realidad de esta cuestión, pero yo también le tengo que decir otra cuestión que me parece importante y que viene al pairo con lo que estábamos hablando de la legitimación. Señorías, por favor, guarden silencio. Y es que ustedes son gobierno en Andalucía. Les sabe muy mal que lo nombremos, pero prediquen con el ejemplo, porque o son autores o cómplices o encubridores de lo que allí ha pasado y está pasando actualmente. Y miren, no porque lo diga yo, Señora no porque Ninet. lo diga yo ni el Partido Popular, sino porque lo dice el Consejo General del Poder Judicial en un informe reciente. Y algunos de otros grupos tendrían que escuchar por lo que se ha dicho aquí esta mañana en esta comunidad. Andalucía es la comunidad más corrupta de España, señor Blanco. Es la comunidad más corrupta de España. El Consejo General del Poder Judicial lo dice en un informe provisional en las que se determinan las necesidades de los juzgados y tribunales españoles que tramitan causas de especial complejidad. En España se tramitan actualmente 2.173 procedimientos judiciales de especial complejidad, de los que 1.661 son casos de corrupción política y económica. Andalucía, dice el Consejo General del Poder Judicial, es la comunidad con más casos de corrupción política y económica investigados en este momento. Y además, por diferencia, ya que aglutina casi un tercio de los que se están investigando en toda España. 541. Ahí estaría el tripartito en esta comunidad. Señoría. Ahí. Gracias, señoría. Gracias, señora Sánchez. Para el turno de réplica, señor Blanco, té la paraula. Silencio, por favor. Y el Partido Señora Popular López. es el partido más corrupto de España. També és deberes. Anem a veure, senyora Sánchez. Lladreros és un neologisme inventat, jo crec de manera molt afortunada, pel Comitè d'Empresa de Radio Valenciana, per a referir-se a aquells que han arruïnat aquesta empresa pública, protagonitzant o afavorint el seu saqueig i que després han fet una autèntica carnisseria laboral que ha tirat al carrer a 1.200 professionals. Són els lladreros. I jo no sols ni ho retire, sinó que ho torno a dir, lladreros. Lladreros. I ara li diré una altra cosa que segurament també li semblarà forta, però ho dic de tot cor. La seva intervenció ha sigut tot un monument a la infàmia parlamentària. No sabia vostè com acabar d'esgotar els 10 minuts sense parlar del tema. Damunt m'ha acusat a mi de no explicar la meva proposta, quan jo no he parat de posar casos de manipulació i censura, fins i tot alguns de l'època socialista. I vostè, com a resposta en un moment donat, m'ha semblat escoltar que deia que eren televisions o mitjans privats. Vostè ha dit que Canal 9 i Ràdio 9 són empreses privades de comunicació? Ha dit vostè això? No li vaig a demanar que ho retire, perquè quasi millor que consti en el diari de sessions. Com a monument a la infàmia parlamentària, a la burrera. Señoría. No ho retire, senyor president. No, és que és així. Quan ho diu que Radio Televisió Valenciana és una empresa privada de comunicació, no pot rebre una altra resposta. Després diu vostè que el comitè d'empresa que va demanar perdó a les víctimes havia d'haver fet abans. És que no és el comitè d'empresa qui va manipular i qui va censurar. És més, els sindicats del comitè d'empresa des del primer moment van estar denunciant-ho, o almenys aquells sindicats de classe que s'oposen a la seva política. Ja n'hi ha en 2008 comunicats en què estan denunciant aquesta manipulació i aquesta censura. Ja dic, de la qual ells no són protagonistes. És com si jo demanara disculpes perquè vostès tinguin així 9 imputats per corrupció. Podria honrar-me i honra el comitè d'empresa que tinguin aquestes paraules, però ells no són responsables. Qui ha de demanar disculpes és el Partit Popular i les successives direccions de Radio Televisió Valenciana. Pedro García, López Jaraba. Diu vostè després que ara estem en una nova Radio Televisió Valenciana. Sí, amb la mateixa censura, amb la mateixa manipulació. I sobretot li puc dir una cosa. No se pot encetar una nova etapa sense tancar l'anterior. I per això cal la comissió d'investigació que es va demanar en el seu moment
per a retre comptes de la situació econòmica, i aquesta comissió d'investigació, que és la primera vegada que es planteja en aquestes Corts, sobre la manipulació i la censura de la qual no ha volgut vostè parlar. Perquè s'ha parlat molt de Gordillo i del Consell General del Poder Judicial i Andalusia, però és que no ha parlat ni de Canal Sur, que ja podia haver parlat de Canal Sur. No. Vostè parla de... Mira, jo Gordillo, per altra banda, li ho dic, no vaig a condemnar-lo, el recolze en la seva acció de denúncia de la política que està conduint a l'exclusió social i a la pobresa, i la seva tasca com a alcalde en un poble afavorint el treball, l'autoocupació i l'habitatge com un dret fonamental. El recolze, i el recolzaré sempre. I vostès no tenen vergonya d'estar traient aquest tema constantment, manipulant, en una demagògia fora de límits, per a dir no sé què. És que no saben ni parlar del tema, és que no saben ni parlar de la televisió valenciana, pública. I hauria de ser també de qualitat i en valencià, que no ho és. S'ha mort el familiar i un any després li aproven l'ajuda de la dependència. Anem a posar-ho. Envies l'equip i un conseller del RAM, molt catòlic, cristià i apostòlic, que es diu Cotino, despenja el telèfon i et diuen: això en Canal 9 no ix. Reconeixis les paraules? No han eixit en Canal 9, sinó un documental de Cero Responsables. I són d'un editor d'informatius. I està dient una cosa molt greu, que el que era conseller i ara és president de les Corts Valencianes censurava la informació sobre la desatenció als malalts i als dependents que no rebien l'ajuda i morien. Va vostè a respondre alguna cosa en el seu torn de rèplica a això? O me va tornar a parlar de Gordillo? Mire, Canal 9 i també Ràdio 9 ha sigut el màxim exemple de tot un gènere, el que els especialistes diuen periodisme sense informació, el que prescindeix de les dades rellevants per al coneixement dels esdeveniments d'interès general i els substitueix per les festes, la meteorologia, els esports, els successos i la frivolitat. El mateix editor d'informatius deia: et crida un i et diu que estic a Moixent i he criat una carabassa que pesa 80 quilos. Molt bé, ho donarem en l'informatiu. Envieu 2 càmeres per a una carabassa de 80 quilos. Vostès porten així tots els plens moltes carabasses de 80 quilos, però no parlen ni de la manipulació i censura en Canal 9 ni de els problemes reals dels valencians i les valencianes. Vergonya. Gràcies, senyor Blanco. Sí, per a què demana vostè la paraula? Per una qüestió d'ordre, senyor president. No hi ha cap desordre en el desenvolupament de la funció. En atenció a l'article 69.3 s'ha faltat el decoro del meu grup parlamentari. Entonces tendrá que ser per al·lusió, senyor. Muy bien. Per una... Com vostè vulga, senyor president... No, com jo vulga no, com vol el reglament. En aplicació de l'article 69.3 demana la paraula perquè el senyor diputat... Té vostè un minut per a intervenir. Moltes gràcies, senyor president. I per a fer esment només de l'al·lusió. Muy bien, senyor president. Moltíssimes gràcies. Simplement 2 qüestions. Dir-li que no li tolere al portaveu adjunt del grup parlamentari d'Esquerra Unida que diga que el nostre partit és el partit més corrupte, quan el seu partit té portaveus parlamentaris imputats per corrupció i, per tant, vostès no són les persones més indicades per a poder fer aquestes acusacions. Tenen sempre que, com diem abans en el tema de la transparència, el mateix en els temes de corrupció. Vostès no poden acusar de corruptes algú quan vostès tenen alts càrrecs del seu partit imputats per corrupció. I demane que retire aquestes acusacions i en cas de no fer-ho, en aplicació de l'article 104.3, demana a la presidència que demane que se retiren aquestes paraules i si no se fa que no consten en el diari de sessions. Moltes gràcies. Senyor Blanco. Endavant, senyor Blanco, per a respondre només a lo que se li ha plantejat. Per explicar el que he dit i per què ho he dit. Jo venia a parlar de la televisió valenciana, però la representant del Partit Popular ha dit que Andalusia és la comunitat autònoma més corrupta, segurament perquè hi ha un informe on diu que en les administracions públiques andaluses, que és la comunitat autònoma més gran i més ajuntaments, hi ha més imputats per corrupció. Jo també he llegit informes que diuen que el partit polític que més imputats per corrupció té en tota Espanya és el Partit Popular i, per tant, igual que ella ha dit que Andalusia...
Señoria, igual que, silenci, per favor. Igual que la representant del Partit Popular ha utilitzat aquest informe per a dir que Andalusia és la comunitat més corrupta i així no n'hi ha cap representant d'aquesta comunitat per a demanar que per al·lusions se retirin les paraules, jo he dit, perquè també hi ha informes, que el Partit Popular és el partit més corrupte d'Espanya, al·ludint als mateixos informes i a les mateixes informacions. Per altra banda, demano jo ara que se retirin les paraules, perquè en el meu partit no hi ha cap imputat per corrupció. Jo milito en Esquerra Unida del País Valencià i el senyor Bellver ha dit que els càrrecs d'Esquerra Unida del País Valencià estan imputats per corrupció. Això no és cert. Que retiren les paraules perquè, si no, estarà faltant a la veritat a banda d'ofendre al meu partit. Bueno. Bé, senyora Sánchez, per al seu torn de rèplica. Si és possible continuar el debat en tranquil·litat, jo pregaria als senyors i senyories, a les seues senyories, que mantinguen el silenci oportú per a poder fer que les intervencions siguin audibles. Moltes gràcies. Gracias, señor presidente. La verdad, señor Blanco, es que aquí nos tiene acostumbrado a su ímpetu y a su léxico, pero hoy ciertamente se ha sobrepasado con mucho a lo que debe ser el decoro en esta Cámara. Porque yo, la verdad, no me he sorprendido, porque estoy acostumbrada a debatir con algún alcalde de ustedes de aquí, de Izquierda Unida del País Valencià, y estoy acostumbrada a que no soporte las críticas políticas. Y aquí usted ni siquiera eso, el debate político, esa es su democracia, su verdad y su realidad. Solamente se puede defender los que comulguen con sus ideas, los que no, absolutamente nada. Esa es su democracia, ese es su rodillo, esa es su realidad. Sí, es ciertamente su realidad y cómo actúan, porque, vuelvo a decir, predican una cosa y cuando gobiernan hacen otra totalmente distinta. Y les nombramos Andalucía porque es que ustedes están gobernando en Andalucía, les guste mucho o poco, están gobernando en Andalucía. Y es demagógico lo que dicen cuando están gastando, por ejemplo, en sus políticas sociales, que se vanaglorian de ellas, en Andalucía, 16 millones en este presupuesto en dar de comer a los niños, y lo oímos por todos los medios de comunicación, 16 millones de euros, y presupuestan y gastan 47 millones de euros en coches oficiales. ¿Alguno de estos coches oficiales gastarán los políticos de Izquierda Unida? Digo yo. Esa es su política, Y en el rodillo que hablan, en Buñol, en Izquierda Unida, que gobiernan ustedes, alcalde Chimo Masmano, su rodillo en el BIM municipal, en la radio pública municipal, el Partido Popular, los concejales del Partido Popular no tienen presencia, no se les deja participar. Esa es su política y ese es su rodillo. Corruptos Blanco, de Izquierda Unida, corruptos de Izquierda Unida. Sí tienen, sí tienen. ¿Conocen el caso Majestic? ¿Conocen el caso Majestic de Andalucía? Señorías, por favor, guarden silencio. ¿Conocen a Juan Sánchez, alcalde de Izquierda Unida de la localidad de Casares? ¿Lo Señorías. ¿Lo conocen? Pues este señor fue detenido por casos de corrupción urbanística. Señorías. Este señor. Y fue puesto en libertad bajo fianza de 200.000 euros. Es uno de los 10 casos más graves que existen en Andalucía actualmente. Sí, esa es su realidad. Esa es su realidad. Pero es que aquí, vuelvo a Buñol, y a su máximo representante, Cayo Lara, que lo llevaron allí. Señorías, por favor. El mitin de Cayo Lara, el que hicieron allí, lo preparó, lo montó la brigada municipal. ¿Eso qué es? Eso es un despotismo. Eso es un despotismo, señor Blanco. Esa es su democracia. Ese es su saber escuchar. Eso
es lo que nos espera aquí en la Comunidad Valenciana si algún día esta gente gobernara. Resulta que aquí un diputado se puede permitir insultar a todos los miembros de un partido político, de un grupo, y otra diputada no puede comentar hechos verídicos, que no me los estoy inventando yo, que están en todos los medios de comunicación, tanto digitales como escritos. Y son realidades, y son gente de su propio partido político. ¿Qué pasa? ¿Que eso no es cierto? ¿Que eso no les gusta escucharlo? No, no les gusta escucharlo. Esa es su pluralidad, esa es su transparencia, esa es su corrupción. Y mire. Señorías, por favor. Para Señorías. acabar, si la síndica de Izquierda Unida me lo permite, voy a terminar como usted terminó la semana pasada en la intervención del presidente. Es lo que más me gustó de su intervención, que parafraseó Antonio Machado. Recuerda y dijo: tu verdad, no, la verdad. Ven conmigo a buscarla. La tuya, guárdatela. Muchas gracias. ¿Puedo empezar, señor presidente? Por favor, señoría, ¿para qué pide usted la palabra? Por alusiones, en concreto, a la formación de la que yo soy síndica. Señor presidente, sí. perdone. Va a tener usted la palabra, Muchas señoría. gracias. Muy gracias, señor presidente. Mire, que a nosotros nos digan que somos corruptos, yo exijo que eso se retire. Que mi formación es corrupta, yo exijo que eso se retire. Porque yo les puedo devolver la palabra con 9 nombres y apellidos de esta Cámara. Y por lo tanto, como no quiero entrar en ese juego, le pido, por favor, a la señora diputada del Partido Popular que retire que mi formación es corrupta. Señorías, un momento. La señora Sánchez va a tener ahora la palabra para decir lo que estime oportuno. Señora, un momento. Señora Sánchez, adelante. Tiene usted la palabra. Sí que te la da. Tiene usted la palabra. ¿No la quiere? Bien. Vamos a ver, señor presidente, estamos en una dialéctica con el portavoz Señoría, del grupo conteste. y por eso me había sentado. Vamos a ver, yo he nombrado algunos casos de corrupción de Izquierda Unida en los que creo que este grupo está incluido y he dicho que no me los he inventado, los he sacado de los medios digitales. Entonces, así espero que se haya grabado y que conste en el acta y, por lo tanto, reitero lo que he dicho, porque creo que no he dicho nada que no sea cierto. O sea, entiende. Bien, está. Bien, de acuerdo. Bien, pasamos al siguiente punto a la siguiente parte del debate, que es para fijar posición los grupos que no han tenido ocasión de intervenir. El Grupo Parlamentario Compromís. Señor Morena. Moltes gràcies, senyor president. Jo sí que demanaria de la presidència de que no pot ser que no se... No pot ser, i jo entenc la indignació dels diputats del grup d'Esquerra Unida del País Valencià, no pot ser que no se parle de les qüestions que se plantegen. Señoría, yo li pregue... Però si és que el tema és este. Me dicen vostès parlar o no me dicen vostès parlar? Primer,
esta presidència no té per què donar cap explicació, però en aquest cas la donarà. En les intervencions anteriors hi ha hagut moltes qüestions que clarament s'han eixit del tema per ambdues parts. Per tant, esta presidència ha entès que les rèpliques i les contrarèpliques estaven atenent-se a lo que estava sent el debat. I vostè ara no té per què jutjar la labor d'esta presidència. Faci a vostè el favor de continuar el seu tema i si no me veuré en l'obligació de retirar-li la paraula. Continua la seva intervenció. Senyor president, estem parlant de No censura... estem dialogant en la presidència. Faci a vostè el favor d'intervindre. Estem parlant de censura, de manipulació... Faci vostè el favor de fer la seva intervenció sense al·ludir a la presidència de la cambra, salvo que tinga que fer alguna qüestió relativa al reglament i faci vostè esment de l'artícul que vol l'aplicació. Jo estic parlant de censura i de manipulació. I crec que és censurable i manipulable que no se parli en aquesta cambra dels punts que se parlen i se porten a aquestes Corts. I això és censura i manipulació, no només de Televisió Valenciana, sinó també del grup majoritari. Així no estem en Andalusia, senyories, que això és el País Valencià, la Comunitat Valenciana o el Regne de València, trien el que vulguin, però no estem en Andalusia. I no pot ser que no es parli dels temes que se plantegen perquè si no, no tenim un debat democràtic. I per això jo entenc la indignació i la utilitat de la proposta que així se porta. Perquè estem devaluant la democràcia. Estem fent un flac servei al nostre poble que està patint una situació gravíssima i així no s'aborden els temes que s'han d'abordar i s'està parlant d'altres coses. Fem-nos-ho mirar tots plegats. Fem-nos-ho mirar tots plegats. Però jo crec que si en aquests moments aquesta cambra de representació no parla de les qüestions que estem plantejant, doncs finalment estem fent un mal servei a lo que és la democràcia i la representació. I jo en aquest sentit entenc que qui té la responsabilitat ha d'emparar els diputats que se senten traïts perquè no se'ls contesta a lo que s'està plantejant. I el que s'està plantejant així és, si fem una comissió d'investigació sobre uns casos que han afectat gravíssimament a la radiotelevisió valenciana, pública, no privada, o no. I jo crec que és necessari que ho fem. Perquè si no som capaços entre tots i totes de veure per quina situació estem en la situació en la que estem, no podem afrontar el futur en garanties ni en dignitat. I el que ha passat així en la nostra radiotelevisió pública, com ha assenyalat el diputat Ignacio Blanco, és molt greu. I n'hi ha molts elements que a qualsevol governant o diputat o ciutadà normal obriria un espai de reflexió per a evitar que el que ens ha passat en la nostra radiotelevisió pública continuï passant. I en aquest sentit el nostre grup parlamentari dona suport a la proposta, per aclarir què ha passat, per identificar quins han sigut els problemes, per veure com un instrument que és un servei públic com Radiotelevisió Valenciana s'ha utilitzat de forma privada i després així s'ha dit per part de la diputada del PP, la senyora Sánchez, que les victòries electorals... ¿Té algo que veure l'ús partidista de Radiotelevisió Valenciana en les victòries electorals del Partit Popular a la nostra terra? Té algo que veure? I així estan danyant la democràcia, perquè s'estan usant uns instruments que haurien de ser públics en benefici particular. I exemples en tenim molts. Per tant, senyories, si no netegem bé la ferida, si no la desinfectem bé, si no som capaços de reflexionar sobre el que ens ha passat i per què estem en la situació en la que estem, que no és el número de la loteria, que són 725.000 drames de persones que no tenen treball a la nostra terra, i també comporta el que ha passat en la nostra radiotelevisió, que s'ha enviat al carrer a molts bons professionals perquè no s'ha prestat un servei públic en la nostra radiotelevisió, perquè no s'ha fet una vertebració del sector audiovisual, però sobretot el que ha sigut un ús perniciós i partidista no té que tornar a passar. I si ens podem posar d'acord sobre les regles de joc per a que això no torni a passar, crec que estarem contribuint a incrementar la democràcia, la pluralitat i encarant el futur amb més garanties. Per això, senyor Ignacio Blanco, entenem la seva indignació. No pot ser que en aquestes coses no se parli dels temes que se plantegen en aquest ple i, per tant, seria bo, per decència democràtica, que donaren suport a la iniciativa del grup d'Esquerra Unida. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Morera. Per a fijació de posició del grup parlamentari socialista té la paraula l'il·lustre diputat José Moreno.
Senyories, tranquils, estem en confiança. Podem parlar en tranquil·litat perquè quan ha començat aquest punt, Canal 9, el canal de 24 hores, s'ha decidit desconnectar, ja no continuar retransmetent el ple i estan retransmetent un programa sobre cérvols. En això no estic insinuant res ni res raro. Així que, com estem parlant en confiança, aprofitem l'avinentesa. Mire, senyor Blanco, jo apoyaré la seva proposta, però la culpa de la manipulació a Canal 9 no la té el Partit Popular. La tenen tots vostès. Perquè no entenen com funcionen les coses. Vostès se n'han vingut a aquestes corts a denunciar, a exigir respostes, a preguntar. No són el model adequat. El model adequat és este. La pregunta al president del Partit Popular. Que jo no sé com després de veure la pregunta al president del Partit Popular encara hi ha gent que pensa que aquesta gent són homòfobos. Jo no he vist a dues persones, a dos homes, dir-se coses tan carinyoses i tan boniques des de Brokeback Mountain. Menos mal que pugen per ordre. Primer puja un i després baixa l'altre, perquè el dia que coincidisquen a l'escaleta això pot ser brutal. Miren, vostès s'han passat anys venint ací esperant eixir a la televisió pública, dient que el País Valencià el saquegen, que el País Valencià l'ha arruïnat, que el País Valencià està l'educació... Era tot mentira. El País Valencià està perfecte. El País Valencià no l'ha tocat ningú. El que han robat hasta la granera és la Comunitat Valenciana. Miren, ells parlen una llengua i un idioma que és la que es pot veure en la televisió valenciana i nosaltres una altra i els periodistes una altra. I els posaré un exemple. El passat 17 d'abril a aquestes Corts va viure una jornada d'alt voltatge polític i informatiu. El diputat Signes ens va contar com 300.000 valencians de la meva comarca corren el perill d'ingerir aigua enverinada per nitrats i pesticides a la Ribera. La hipersensibilitat visual d'algú va provocar l'expulsió dels alcaldes i per la vesprada una directora general nomenada pel PP va dir en una comissió de control que les clàusules de confidencialitat de les empreses públiques són il·legals, va dir, per a pasme dels PP presents, que els directius de la radiotelevisió valenciana maniobraven per cobrar indemnitzacions indegudes i que el govern Fabra pensa dedicar el fons del FLA a pagar a empreses de trames de corrupció. Això és el que es va dir. Res d'això va aparèixer en televisió valenciana a l'endemà. Res. Tot i que El Mundo, El País, El Levante, a 5 columnes tots dedicaren informacions a les manifestacions de la senyora Vidal. I també els mateixos diaris, tots, a 5 columnes, parlaren de l'expulsió dels alcaldes. Això no es va saber a la televisió valenciana. Miren, la relació del PP amb la manipulació i la mentira és de pura addicció, igual que són addictes a l'opacitat en aquestes Corts. Fabra necessita una televisió consagrada a l'objectiu de maquillar i deformar una realitat que l'incrimina, necessita un canal nou dedicat a convertir els ús dels ciutadans, la ruïna i la corrupció en financiació mala. Una consellera Tatxa en una consellera Thatcher i un president nomenat per fax des d'un piso de Toledo per la senyora Cospedal en un salvapàtries anticatalanista. Però això és molt difícil quan només tens un 3% d'audiència, que és on l'han dut. Per això el 9CIS els diu que la major part dels valencians, si els ensenyen una foto de Fabra, no saben ni qui és. I la meitat d'ells, quan reconeixen la foto, no saben si és algú que han vist al Sálvame. Miren, a la televisió valenciana no ha eixit ningú per a dir-nos la veritat des que la doctora Masip va deixar d'eixir allí per dir-nos que beure 2 litres d'ou al dia era bo per la salut. L'última vegada que es va dir una veritat ahir. Per cert, senyora Masip, no la tornaran a deixar eixir si continua absentant-se d'este ple per no votar les indecents mesures del Partit Popular per al copagament dels medicaments als dependents, cosa que els dependents i jo li agraïm. Moltes gràcies. Votaré a favor.
Acabat el debat. Anem a passar a la votació. Comença la votació. ...42 vots sí, 44 vots no. Exclosa la sessió.